Aquesta tenen els nombres naturals. Tenim que la propietat commutativa, com que l'ordre dels factors en una multiplicació i en una suma no té el producte, que 2 per 3 és 6, però si posem 3 per 2, que és a l'inversa, també ens dona 6. A la propietat associativa, que tampoc altera el producte de l'ordre dels factors, tenim que 4 per, obrim parèntesis, 7 per 5, tanquem parèntesis, que ens dona 140, és el mateix que dir, obrim parèntesis, 4 per 7, tanquem parèntesis, per 5, que també ens dona 140. I que la propietat distributiva ens és el mateix dir 2 per, obrim parèntesis, 3 més 5, que ens dona 16, que dir 2 per 3 més 2 per 5, que ens dona 7.